Després de l'obertura de les pistes de pàdel durant la fase 1 i de les piscines interiors i exteriors a la fase 2, el Gym 10 reprèn a partir de dilluns 22 de juny l'activitat a la sala de fitness i les activitats dirigides. Les activitats seran amb aforament limitat i amb mesures addicionals d'higiene. De moment es manté el sistema de reserva prèvia, ja sigui amb l'aplicació específica o a través del telèfon de les activitats. L'objectiu és controlar l'aforament i assegurar que hi ha plaça disponible en qualsevol tipus d'activitat. D'altra banda, s'han ampliat els protocols de neteja i desinfecció d'acord amb la normativa i les recomanacions especials actuals. També s'han incorporat nous equips de desinfecció per llum ultraviolada que desinfecten en pocs minuts i les superfícies i aire de les sales buides. A partir d'aquest mes de juny es reprèn el sistema habitual de quotes d'abonats i d'entrades puntuals per als no abonats, tot i que es compensarà als abonats que varen pagar íntegrament la quota de març.